Gomesi és més el nom del vestit de la dona ugandesa, que és un vestit molt identificatiu. Són dones molt, molt lluitadores i una mica el que vol reflectir el nostre projecte és mostrar aquestes dones que nosaltres pensem que allà, com que aquest és un país bàsicament rural, que no fan res i no fan moltíssim, però és que elles no són ni conscients del que fan. Vull dir, nosaltres el que volem és això, donar visibilitat a aquestes dones que si no ningú sap el que estan fent i estan realment provocant un canvi molt important a aquesta societat. Nosaltres el que volíem també era retratar que una mica com una esperança, que no es conforma amb ser pobres. Com, no, ells tenen molt poc, però elles lluiten. Si estan malament. Hi ha una desigualtat molt bèstia i realment, però estan treballant. El missatge també és una mica aquest, d'esperança i donar molt suport a l'educació aquí i arreu. No?